que ha estat treballant amb els nens i nenes de primer, de la nostra escola, i els ha acompanyat. Ara ens explicarà una mica com és la seva feina i ens llegirà un petit poema que segur que ens encantarà. Gràcies. Molt bon dia a tothom. Molt content que m'hàgiu convidat a un acte tan especial, un acte que, com sabeu, a totes les escoles de Catalunya es du a terme durant aquesta setmana. Per tant, és una festa extraordinària i que fa que el fet que balleu, canteu, llegiu i escriviu poemes o contes fa que un país com el nostre, petit, tingui una quantitat d'escriptors i d'escriptores extraordinàries i que triomfin en fires i en altres literatures. Si no fos per aquesta llavor que es sembra a totes les escoles, segurament no ho tindria. Per tant, jo l'únic que us animaré és a llegir molt, perquè si sou bons lectors, també alguns podreu ser bons escriptors, però si no sou bons escriptors, almenys sereu molt bons lectors i segur que tota la primària, tota la secundària us costarà molt menys. Per tant, sobretot, llegiu a l'escola, llegiu a casa, perquè a la lectura us portarà molt plaer i molta vida. Vaig escriure un llibre ja fa uns quants anys, a part del que heu llegit els de primer, que es diu La tortuga d'en Hans, vaig escriure un llibre d'ella que es diu La Mariona Perquès, que és una nena que també fa primer P5, com vosaltres alguns, que ho volia saber tot. Per això li deien la Mariona Perquès. Fins que un dia de saber per què havia d'aprendre a llegir. Quan ho va preguntar a la seva mare li va dir: Mariona, això d'aprendre a llegir és una cosa tan important que me l'has de deixar pensar bé. Després de molt pensar-la, i al cap d'uns quants dies d'insistir-li la Mariona, li va dir: Mariona, estigues molt atenta, perquè t'ho explicaré amb un poema. Si entens aquest poema, sabràs per què és tan important aprendre a llegir. Si no l'entens, potser no ho sabràs. I li va llegir aquest poema que es titula Animal racional i que diu així: ni el mico, ni l'os polar, ni el colibrí, ni el tucà, ni la carpa, ni el tauró, ni la serp, ni l'eriçó no saben pas de llegir. El per què te l'hem de dir? Si com ells no vols pas ser, ja deus saber què has de fer. Sempre un bon llibre a la mà t'ajudarà a caminar i la cara de babau quedarà per al gripau. Molt bon Sant Jordi a tothom i bones lectures. Gràcies. Doncs molt agraïts, en Pere. Ara el que farem serà anar cridant a uns representants de cada curs, des de P3 fins a segon, perquè vinguin a recollir un petit obsequi que tenim per la classe. Sí? Aquest any hem esmerat molt a fer una bona tria de contes per totes les classes. Aquest any, com us comentàvem al principi, la novetat és que els nens i nenes de primer i segon, entre tota la classe, han fet un sol poema, que després ens el llegiran. Molt bé, doncs comencem amb P3. Si poden venir representants de P3, si us plau, a recollir el conte per la classe. Un fort aplaudiment. Aquests són un conte per la classe dels sols i un conte per la classe de les llunes, perquè gaudiu molt amb els vostres companys. Sí? Molt bé, podeu anar a seure, boníssim. Gràcies.
I ara si poden venir els nens i nenes de P4. Doncs mireu, us fem entrega d'un conte per la classe de les Marietes i un altre per les Papallones, perquè us passeu molt bé la classe llegint-lo. I ara si poden venir els nens i nenes de P5. Un conte pels Playmobils i un altre pels Lego, perquè llegiu a la classe. Gràcies. D'acord, i ara, si poden venir els nens i nenes del primer, que ens llegiran el poema que han fet tots junts a la classe, i ara sí que demanem un moment de silenci per poder escoltar-lo superbé. Comencem per primer A. El poema Sant Jordi. El cavaller Sant Jordi porta un escut i està molt perdut. El foc del drac és de color groc i crema fins i tot el roc. Sant Jordi ha matat el drac que estava molt enfadat. Sant Jordi es troba una llosa i la princesa diu que és meravellosa. La princesa va al castell i Sant Jordi li va regalar un anell. Molt bé, moltes gràcies. I ara també us donem un llibre per llegir a la classe, per compartir amb els companys i les companyes. I ara els nens i nenes de primer B ens llegiran el poema La primavera. La primavera, quan neix la flor, fa molt bona olor. La Marieta vola sobre la soleta, la fe és boniqueta i crida la Marieta. Quan arriba la primavera, treix la cirera. Menjo les cireres quan són les floretes. Molt bé, moltes gràcies. I us donem també un llibre per llegir a la classe. Els nens i nenes de segon A. Poema dels emojis. A classe podem treballar i al pati ens posem a jugar i a demostrar. Els dies gaudir i cada dia hem de llegir. Els mestres hem d'escoltar i amb els companys ens ha de parlar. Amb els fills podem pensar i amb els que ens deixen cantar i ballar. A l'hort ens posem a dibuixar i les plantes podem regar. A l'escola ens encanta riure i una gran experiència podem viure. Moltes gràcies. I per acabar, els nens i nenes de segon B. La nostra
clase, les xutxes. Anem a un... Sí, fem tots una miqueta de silenci, que puguem escoltar bé el poema. Vinga, sí. La nostra classe, les xutxes. Anem a una escola que és tan xula que mola. Té tanta col·laboració que a tots ens fa molta emoció. A la nostra classe també és una ciència, però ens falta una mica de paciència i a l'hora de projecte ens agrada somriure. A nosaltres ens agrada molt jugar, però el que més fem és parlar. També ens agrada molt somiar i el dia següent poder estudiar. Tots junts cantem, riem i ballem i sempre s'estimem. Les idees de la classe de les xutxes. Molt bé, moltes gràcies. Bueno.